El missatge és molt clar. En aquest Sant Jordi 2020, tan estrany, tan confinat, tan confitat, regaleu llibres. Regaleu-vos-els i regaleu-los. Alguns ho fem tot l'any, això, però per Sant Jordi, més. Quan fa un parell d'anys vaig publicar la primera novel·la de la sèrie de novel·la negra Comes, la novel·la de Sant Jordi, poc em podia imaginar que els somnis més foscos de l'assassí d'aquesta història satírico-criminal, que vol acabar amb un Sant Jordi ple d'aglomeracions, tan multitudinari, amb parades al carrer, esdevindria tan dramàticament i tan aviat real. Per això, ara és moment per regalar llibres, reforçar la cadena de valor que encarnen els llibreters. Enguany, amb la sèrie Comes, ens hi jugàvem la vida i ens hi juguem la vida tots plegats. Necessitem que regaleu llibres per Sant Jordi i tot l'any.